Bé, doncs a nosaltres no ens entusiasma aquest decret i creiem que introdueix mesures que són de mínims. Però avui podem dir que celebrem que aquestes mesures siguin en aquest decret gràcies a la pressió i a la mobilització popular que és tan necessària en la conquesta de drets. Així que enhorabona, companyes, per haver aconseguit aquestes millores. No podem evitar, però, tenir la sensació de que algunes d'aquestes mesures quedaran en paper mullat. Igual que queden moltes mesures que garanteixen drets de la llei 4/16 que prové de la 24/2015, perquè ni l'Administració de Justícia ni la Generalitat prenen mesures perquè es facin efectius els drets que es contemplen en aquestes lleis. És cert, és necessari promoure mesures extraordinàries i temporals, però calen mesures de fons, contundents i definitives, mesures que posin en qüestió la idea aquesta tan extesa de que l'habitatge és un bé amb el que comercialitzar. Perquè sense aquest plantejament estructural, sense aquest plantejament sistèmic, el greu problema d'accés a l'habitatge, un dret tan important per al desenvolupament de la vida com és l'habitatge, seguirà sent part de la crua realitat que vivim. En aquest sentit, nosaltres volem posar en valor les conclusions del primer Congrés d'Habitatge de Catalunya, en el que la veritat és que no vam veure a cap dels portaveus de cap grup parlamentari d'aquesta cambra. En aquest Congrés es sol·licitava la moratòria indefinida de tots els processos de llançament, reallotjament dignes, complir amb el principi d'arrelament, prohibició dels desnonaments amb data oberta, prohibició dels desnonaments extrajudicials i deixar de col·laborar i de permetre aquesta connivència institucional amb els matons de Desocupa. No més traspàs de diners públics a les grans elèctriques ni als grans tenidors mitjançant ajudes de lloguer i ajudes per pagar els subministraments bàsics, perquè són aquestes empreses, aquests especuladors, els que s'han de fer responsables d'aquesta situació. Només de lloguer són 108 desnonaments al dia, sense comptar els desnonaments invisibles. Gairebé el 50% del salari de les llars se'n va a pagar un dret tan essencial com l'habitatge, un dret que hauríem de tenir garantit pel simple fet de ser, pel simple fet de ser persona. I fins que no entenguem això, seguirem abordant aquest problema de forma equivocada i amb mesures pal·liatives, però no ni estructurals ni de fons. Cal una indexació del preu del lloguer. Estem d'acord, cal limitar el preu del lloguer. Però el que no pot ser és que el preu del lloguer es reguli basant-nos en el preu de mercat, un preu que és absolutament vergonyós i que condemna a la precarietat a la majoria de la població. Això que es faci a Berlín, que tenen un 30% de parc públic, doncs mirin, encara li podríem trobar un sentit. Però que es faci aquí, quan el parc públic d'habitatge no arriba ni al 2%, quan aquest mateix decret el que està dient és que el tercer sector i entitats privades són les que han de garantir l'accés a un habitatge social, el que ens cal és més parc d'habitatge públic. I aquest decret això no ho arregla, no ho soluciona. No ho soluciona perquè el dret a tanteig i retracte no el poden exercir igual les administracions que l'exerceixen les entitats privades o les entitats del tercer sector. Perquè el dret a tanteig i retracte als ajuntaments i qualsevol que coneixi la gestió des d'un ajuntament es fa per pis i s'ha d'iniciar un expedient altament burocràtic per cada pis. Però en cap cas es pot fer d'una manera àgil com la fa el tercer sector. I ens tornem a trobar amb el mateix model, amb el mateix model de concertació público-privada. Ara voldrem convertir l'habitatge en un altre d'aquests serveis socials que s'ofereixen amb el que determinades entitats fan negoci. I està bé, el senyor Calvet ja ho ha explicat moltes vegades que defensa aquest model, però nosaltres no defensem aquest model. I és cert també que el decret introdueix millores. I mirin, nosaltres hi votarem a favor perquè entenem que aquestes millores són necessàries, però necessitem canvis estructurals i sistèmics. Algú ha parlat de les externalitats negatives del turisme respecte al dret a l'habitatge?
Pla de tancament immediat de pisos turístics, expansió de la moratòria hotelera, eliminació de l'IBI hoteler, reducció de creuers, no ampliació de l'aeroport, reducció d'entrada de turistes i limitació de botigues per turistes en el pla de comerç. Això està demanant el primer Congrés d'Habitatge de Catalunya. I resulta que el conseller que ens presenta aquest decret, alhora, defensa una política en relació al model turístic que té unes externalitats negatives brutals sobre el dret a l'habitatge. I això sembla que no ho contemplem. Per altra banda, què més ens demanava la gent del Congrés, el primer Congrés d'Habitatge de Catalunya? Moratòria i ampliació dels supòsits d'expropiació i agilització del procés. És que quan demanem l'expropiació dels pisos buits, no estem demanant res com si fóssim marcianos o com si fóssim de l'altre món. És que l'Estat espanyol va expropiar Rumasa, va estar gestionant durant un munt de temps una botiga, l'OEF, de bolsos de luxe, perquè resulta que això era d'interès general. Però ara resulta que la gent està sense casa, que aquest sistema injust i absurd doncs permet que un senyor de 92 anys l'altre dia es trobi amb la Brimo davant de casa seva, permet que la PA del Bages hagi rebut una multa de 20.000 euros en base a la llei Mordassa, que aquí tots amb grans proclames doncs denuncieu perquè vulnera els drets fonamentals, però resulta que l'altre dia la PA de Bages va rebre una multa de 20.000 euros perquè la gent estava allà defensant un desnonament, i sembla ser que la Generalitat doncs no té tantes ganes o no posa tantes energies en multar i perseguir els especuladors. Perquè si poséssim la meitat d'energies en perseguir els especuladors, que les energies que destinem en criminalitzar a les veïnes que cada dia estan protegint el dret a l'habitatge, deixant-se el cos, els hi asseguro, els hi ben asseguro que les coses serien molt i molt diferents. I mirin, de què ens parlava la gent del primer Congrés d'Habitatge de Catalunya? Ens parlaven d'autoorganització popular. D'autoorganització popular davant de la ineficiència de les institucions per garantir un dret que hauríem de tenir reconeguts pel simple fet de ser persona, repeteixo, per una qüestió de dignitat. Aquestes conclusions, les que posen per davant l'autoorganització popular, la gent que s'organitza al carrer, les que ens demanen que posem per davant la propietat col·lectiva, la propietat privada i que limitem la propietat privada, són les conclusions que hauríem de prendre com a referència per poder començar a desenvolupar mesures profundes sobre la propietat privada, limitant-la i vetllant veritablement perquè tothom gaudeixi del dret a l'habitatge i l'accés als subministraments bàsics, independentment de la seva capacitat econòmica, independentment de la família en la que hagin nascut, de si aquesta família té més o menys patrimoni, perquè segurament moltes de les que estan aquí assegudes doncs no han viscut aquesta situació. D'altres potser sí que l'han viscut i saben perfectament que néixer en una família o en d'altra, tenir més o menys recursos econòmics, és el que fa que un pugui accedir a un dret tan essencial per al desenvolupament de la vida com és l'habitatge. Així que davant de la propietat privada, la propietat col·lectiva. Així que davant del règim de compra per accedir a l'habitatge com a única forma estable, tenim molts altres règims. La cessió d'ús, podem parlar de lloguers socials, podem parlar de altres tinences que a dia d'avui no es fomenten ni per l'administració, ni per als mitjans de comunicació, ni per part de la justícia. L'únic que veiem és una estigmatització constant per a aquells que es volen garantir un dret tan essencial com és el dret a l'habitatge. Mirin, des d'aquest mateix congrés ens deien que els pisos públics només podien anar destinats a lloguer públic, com és de sentit comú, però és que ens hem malvenut el poc parc públic d'habitatge del que disposàvem. Per altra banda, els processos de privatització d'aquest parc públic haurien d'estar prohibits. És que hauríem de regular la prohibició de que els parcs públics es poguessin privatitzar i hauríem de municipalitzar l'administració de tot el parc públic d'habitatge. Pisos públics només per lloguer públic, sòl urbà de domini públic i no privatiu, i amb dret a herència
no pot ser que sigui l'habitatge i el sòl urbà. I, per tant, exigim la municipalització immediata del sòl urbà. I potser a vostès ara els sembla una bogeria aquesta idea, però si no fem això, cada dia la situació serà més greu en la garantia d'un dret tan important com és el dret a l'habitatge. Moltes gràcies.